exciting and new. Come aboard. Estem fets de la mateixa matèria dels somnis. Tu imagina't, Joan... Com has començat, amiga? Tu. Però I sobretot el to que li has pegat al Perquè tema. és Shakespeare. Tu Vale, imagina't sí, que clar. jo començara citant Shakespeare amb esta banda sonora, no? L'audiència diria, però què té a veure, el mateix que has fet tu, no? Què té a veure una cosa amb l'altra? Que ha berenat esta no? xicuela? Que has berenat? Una mandarina. Un plàtan. No, un plàtan. Escolta, i tu imagina't que començarem a dir que tot i els milers de teories que es van formular al voltant de la identitat de l'escriptor, la seva obra va adquirir la categoria d'universal. Però si l'autor haguera nascut fa unes dècades, a finals del segle passat o principis del XXI, quin hauria sigut el seu llegat literari? O quina música hauria escoltat? O quines sèries hauria vist? Hauria vist Vacaciones en el mar? Perquè se diu així, no? Vacaciones. Sí, com tu vulguis. Li pots dir vacaciones també, saps? Però vacaciones en el mar m'agrada més. En fi, just a partir d'eixa premissa, esta setmana tenim l'oportunitat de tractar d'imaginar precisament Shakespeare amb unes ulleres actuals. Mar Hernández, bona vesprada. Com Bona estàs? vesprada, companys. Us ha agradat la banda sonora? Ens ha encantat. I la Hem introducció, tornat a la infantesa, per també. favor. Fantàstica. Doncs sí, tenim una oportunitat perquè esta setmana torna al Teatre Rialto La Tempesta, una producció de l'Institut Valencià de Cultura que adapta la que està considerada l'última obra de Shakespeare. Un espectacle que s'obre una mica com una nina russa i parla del teatre, dins del teatre, i ho fa amb una divertida proposta escènica que ja fa que parlar. Piscines de boles, globus de colors... Tot això està en la versió de Roberto García de La Tempesta, que a més té un repartiment de luxe, que són els nostres convidats d'avui, els actors Teresa Lozano i Nelo Gómez. Bona vesprada. Hola. Bona vesprada. Benvinguts. Bona vesprada. Ai, quin duo de dos. Quin Sí, duo sí, de sí, dos. sí, sí, Ai, sí. que bonics. Com esteu? Molt bé, Sí? molt bé, molt content, sí. Jo molt molt a bé. gust. Sí, sí. Clar, Pots posar-te així, te'n recordes. És que és estrany, És- tornar a este se estudi. te fa raro, Ai, sí, perquè estic- sí que hem parlat més vegades amb tu per telèfon, però clar, així... És tornar a havíem- l'estudi a la mateixa hora, en el La mateix lloc. sensació que fa. Ostres, la mateixa casa. Que bonic. Sí, sí. Però a l'altra banda. Però a l'altra Ara banda, estem sí. a l'altra De banda. l'entrevistat. Sí, senyor. Sí. Ara, com ha sigut la tornada al Rialto i fer-ho amb La Tempesta, Teresa? Ha sigut estupendo. Ha sigut molt ràpid. Sí? Jo al principi estava espantada, perquè pensava, ai senyor, no tenim molts pocs assajos, però bueno, ha sigut molt ràpid i ha tornat tot. Ha anat tornant i avui, que ha sigut el primer dia en el públic amb la gent jove, fantàstic. Sí? Jo he disfrutat moltíssim Sí, avui. sí, sí, molt, sí. molt, molt. Ha sigut la primera, la prèvia, Sí, però sí. molt bé, molt bé, molt bé. Que I el bé. públic estupendo. Nero, què És que tal? agrada Perquè molt, ho has eh? assajat poc, clar, deia Teresa, A avui veure, ha sigut molt ràpid. Sí, però perquè també va anar bé la cosa. Vull dir, del primer dia... Per a ens repassar-ho, adonarem- ja. Sí. Teresa diu això perquè sempre està patint, però ella és la que millor se sap el text. I la que sí, és molt bona alumna, Teresa, sí, Bueno, fas deures. el que passa és que, clar, jo estudié una barbaritat, Sí? perquè, clar, és que... I tu no. Menos. Una miqueta més. Ell està més dispers. Tu no. Està més dispers. Però és perquè tenim una edat molt diferent. Sí. I jo he d'afiançar, sempre d'anar afiançant, perquè, a més, tenim aquesta inseguretat a l'edat meua, però, bueno... Que va. No, bueno, i hi ha per allà, de vegades, hi ha uns canvis de text que jo faig i que domine, Però això només ho saps tu. improvise... Clar. Això no ho digues en la ràdio, dona. Si això... Això no ho sap. És igual, Però si és que és la una gràcia, realitat. l'art és que no ho notem, no? No, I això és l'art, no. efectivament. D'això. No. I l'art és el que ens arriba, no? Eixa versió tan xula, tan colorida, que jo imagino que els adolescents, no? Els escolars que han anat este matí a la funció, que els haurà agradat molt. Com és esta versió de Shakespeare? Doncs és una versió que realment és molt més fidel del que podríem pensar a l'obra original. És de veres que nosaltres juguem amb llums de LED en un parc de boles, ja hem fet una miqueta l'espoiler, però són elements actuals, però l'essència és la mateixa. L'essència del text, de fet, alguns fragments del text són gairebé un copia i pega de l'original. Sí. I jo crec que ahí està la clau, que tu utilitzes les ferramentes actuals per a, mantenint l'essència, guanyar-te el públic d'ara. Vull dir-te, si ens paparem un Shakespeare tal qual, en l'any 2023,
Jo no sé si tot el públic Faria un poc aguantaria, costera 3 hores, amunt, no? clar, Seria clar. Costera dur. amunt. 3 seria hores dur. de Per a funció. determinat públic igual era una cosa. I per a Teresa memoritzar el text ja seria impossible. O sigui que... Impossible. Però és el que diu ell, que realment arriba la història, que és el més important, la història i tot el que conlleva la història. I avui, els xics d'avui, estaven, no reien tant com altres vegades, perquè hi ha una part de comèdia que la gent jove celebra molt, però hi havia seguien l'obra d'una manera que es notava moltíssim, vol dir que arribava, la història arribava, i després en el col·loqui que hem tingut pues, hem pogut comprovar que els havia arribat moltíssim, perquè ha sigut llarguíssim el col·loqui. Sí. De vegades no cal sentir riures al pati de butaques, tot i que siga una comèdia, perquè de vegades aniria, no sé, la processió va per dins, no, perquè en aquest cas és comèdia, no és que estigués trist, però sí que estàs sentint coses, i els adolescents d'avui és que, després era com... Sí, a mi m'encantaven. Que bonicos, no? M'encantaven. Sí? M'encantaven, sí, perquè jo sentia, se sent des de damunt de l'escenari. Ho notes molt. I notes que està arribant i que estan sentint-te, que estan escoltant-te. I això es nota una barbaritat. I això és molt preuat. Sí, perquè no ens això té molt de escolten. mèrit, és que això té molt de mèrit. I més adolescents, és que estem parlant d'adolescents. Clar, sí, que tenen la... Estan dispersos, estan dispersos i disperses. Sí, ho estem tots i totes. Sí, també. I consumim a uns ritmes frenètics i de sobte que, no sé, que 200 persones es paren, paguen una entrada i vagin a veure't i a escoltar-te. Això és de veres. I això donarà molta energia, no?, de cara a les pròximes funcions de la setmana de la que ve. Clar, perquè vas amb una altra seguretat, ja confies, no?, en que això arriba, en que els xiquets els encantarà i entraran i preguntaran, que ja ha sigut prou sorprenent, perquè han preguntat molt de qüestions tècniques. Sí? O sigui que la qüestió de la llum, del so, que és tan important en este muntatge, els hi ha cridat l'atenció. Sí. I han preguntat moltíssim sobre més sobre qüestions tècniques que no sobre el text en si. Actorals i del text. Però primer de tot, clar, és que nosaltres ja des d'edat... Els crida l'atenció el muntatge. Hi ha les llums i els sorolls que són tan importants, que reforcen la interpretació dels actors i que donen una dimensió que a lo millor ells no estan acostumats. El cas és que els ha interessat una barbaritat. Sí, és espectacular, la posada en escena, clar, que anem a dir nosaltres, però de veres, si jo fora un tipus que no té res a veure amb aquesta funció, és espectacular. Si veniu al Rialto, vos n'adonareu. Perquè crida molt l'atenció. És que crida molt l'atenció. I feu uns 5 cèntims de la història, perquè vosaltres interpreteu uns personatges amb una història ben curiosa, amb disputes entre ells. Com és això? La història d'una traïció. Des del meu punt de vista, que sóc pròsper. I, clar, és una traïció del seu germà, i que ell li va donar passa que governara Milà perquè el Pròsper estava en l'estudi de les ciències i les arts i tot allò, i el va desterrar amb la seva filla i el va llançar a la deriva en una barca i van arribar a una illa, Pròsper i la seva filla Miranda. I allà ell té tot el temps en el seu cap la venjança que faria si tingués oportunitat, però l'oportunitat arriba. I aleshores comença a posar en pràctica, ajudat per Ariel, que és el seu ajudant importantíssim, no? Perquè a més també és un ésser especial que no sabria definir, no sé si tu sabries definir-lo. Una intel·ligència artificial, podríem dir. Una intel·ligència artificial. I aleshores, ajudat per ell, porta endavant la seva venjança i hi ha un final... Sí, però aquesta venjança que tu, Pròsper en este cas, la dirigís cap a uns personatges, resulta que té un cost d'oportunitat perquè jo, sense voler-ho, també em veig ahir al mig patint quan jo, que sóc bona persona, jo només volia que mira, que m'ha cridat l'atenció una xica, que m'he enamorat, vaig a dir-ho, m'he enamorat, i ahir estic patint per culpa d'este senyor. Clar, perquè Pròsper té tota una programació de lo que farà, no? I una estratègia en la qual està inclosa la seva filla i el fill del rei de Nàpols, que és el meu enemic més important,
I jo vull Però tu fas una miqueta l'apanyet, no? Això que No, fan en fas. algunes famílies. Mira, Total. tu fulanito, que és bon xiquit, no sé què, que té terres... Estos bancalets, estos altres bancalets, i fent estes fanecaes. Ara, quan et veig, em quedo una miqueta pasmat. fa un Ferran estupendo, fa un Ferran amb una innocència i amb una cosa molt especial, que jo pensé, ai senyor. Això m'ha costat, Ai, senyor. Això T'ha m'ha costat, costat la part de la innocència? Sí. Sí? No, ho dic perquè, mira, precisament perquè comentaven del públic d'avui, he vist la innocència en algunes preguntes, veus, ostres, és que jo, soc jove, però començo a tindre alguns conflictes en la meva vida que són fruit de l'edat i me n'adone que potser hi ha coses que, sense adonar-me'n, ja no visc igual. Ja és una pantalla superada. Sí, clar. Ja. I te n'adones quan el director diu no, has d'estar en este punt. Has de Ui, tornar, has de tornar. ja l'he passat. Clar, i ese punt... I com ho faig, això, clar? Doncs, bueno, És un- revisitant. És un treball, això és un treball important, sí, ho ha fet molt bé. I després, i la seva parella, la meva filla Miranda, Marina Alegre, que està fantàstica, que és una actriu moníssima i estupenda, ella també dona aquesta innocència, perquè a més ella no ha vist a ningú, mai no ha vist un xic mai, perquè ha estat en la illa des de que era xicoteta, amb el pare, que li ha ensenyat totes les coses, i l'ha ensenyat unes ciències estranyíssimes, però bueno, però l'altre, la vida, ella no l'ha conegut. I de sobte es troba Apareix amb ella. esta criatura. Són els capgira tot. xics de la pel·lícula, els xics de la pel·lícula. Que parlant de l'illa i parlant del director, de Roberto García, alguna vegada ell ha definit esta illa com un gran hermano. Vosaltres coincidiu amb ell o com? Sí, totalment. Perquè, clar, nosaltres estem en una illa, en un parc de boles, o xiquiparc, o ludoteca, com vulguis dir-li. Roberto sempre posa l'exemple que estos llocs que semblen ser molt divertits i que són un espai per a l'esbarjo i, no, i passar-te molt bé, realment són una miqueta presó. Jo no el suporte, Clar, estos llocs. és que els xiquets estan... Però és que tu te dona una connotació especial. És que tu has estat allà, tancada, tan tancat en un parc de boles. Home, No, tancada no. Però No, jo he anat de mare. Anar de clar. mare. Però És que anar de mare és intente no diferent. anar, no m'agraden. Vull dir, Clar, perquè... Em semblen horrorosos, perdó, als propietaris dels xiquiparcs. Un bes per a tots els Un bes propietaris i per a tots. Ja no, propietàries. Una abraçada. ja no faran publicitat els empresaris de... Sí, però d'alguna manera és un lloc, això, on els xiquets, moltes vegades estan controlats per càmeres de seguretat, també, hi ha xarxes, hi ha, no sé, Tens raó. sota aquesta estètica Una de jajajiji. una vigilància permanent, Sí, no? sí. Un poc sinistre, també. També, algunes pel·lis de por, no? Passen en parcs d'atraccions o coses d'estes. Ai, sí, no és de molt bares. recurrent, això. Sí, sí, I sí. una miqueta l'ull que està vigilant és el de Prosper. Ahí està. Ai, Prosper. Ahí estàs tu a la guai. Vigilant-los a tots. Controlant. Ja la Però això tinc massa faena. Home, també t'he dit que amb els ulls com no has de vigilar. Tan bonics. Vull dir, bueno, pots bueno. mirar i vigilar i fer el que et dona la gana, no? Això és Però sí, veritat. vigila i controla i és divertit de fer-ho, molt divertit. I fareu, perdona, Marc, no? I si fareu aquesta dinàmica de després fer col·loquis sempre quan vagin a adolescents o com? En les funcions matinals, des de dimecres i dijous, sí. Les de xulo. públic en general, divendres, dissabte i diumenge, ja no, perquè No. hem de sopar. Sí, Per tens favor. raó. Tens Està, raó. és una bona Està bé. justificació. Ja està Eh? bé. Està molt bé. Ja, vos estalvieu l'esmorzar, però el sopar ja El està sopar, bé. Les mira. persones han de xitar-se en la panxa plena. Clar, Sí. clar. Bueno, anem a sopar els 9, perquè en són 9, no? 9 actors damunt de l'escenari. Com ha sigut este retrobament? Perquè vau estrenar l'any passat, ara torneu. Com ha sigut Jo tornar-vos a trobar? moltíssimes ganes tenia de veure-los. Moltíssimes, moltíssimes. Perquè jo, a més, que feia molt de temps que no treballava a València l'any passat, quan vaig començar la funció, i vaig retrobar tota aquesta gent, tots aquests actors magnífics, i em vaig quedar pasmada i vaig disfrutar moltíssim. I ha sigut un retrobament impagable. Jo sóc feliç. I quan he tornat i me'ls he trobat una altra vegada, feliç. I era de justícia, Teresa, que te tocava. Ella ha fet molta carrera clara a Barcelona, Sí. a Madrid. I avui no t'has fixat que els xavals et reconeixien molt i et deien pel nom, això poques vegades Poques succeeix. vegades Diu, passa. Teresa Lozano. Dic, Sí. uau. A veure, és que jo li vaig dir a Teresa, clar, jo a d'ella conec la seva trajectòria per TV3, clar, Clar, és clar. que és així. Clar. Vull dir, ella ha fet tot, pràcticament la carrera a Catalunya, clar.
20 anys vaig estar per allà. 20 Ai, veges. Doncs ara et volem així. I ens agrada que hagis tornat amb Sí. la O com a mínim tempesta. vine sovint. Sí, A Vine veure si, sovint. si la memòria me continua marcant. Això estudia molt conforme Jo he estàs fent. estudiat. Ja Ja està. està, ja Jo he està. estudiat. Revés de estudiat. pansa. Per acabar, Sí. vos he proposat un xicotet joc Ai, que no sé... És un poc compromís. Anem a veure si tenim una miqueta de temps. Són 2 minutets. A veurem. Perquè, clar, com això, La Tempesta, no? El que representeu ara al Rialto, és una adaptació de Shakespeare. Nosaltres vos hem proposat una doble feina. Vos posarem la banda sonora d'una pel·lícula i heu d'endivinar-la, i de l'altra dir de quina obra de Shakespeare és l'adaptació. Hola! Veure, això és de nivell, més Mar? senzill, no, és més senzill del que Sí, sembla. sí. De A segur veure. que... Confieu en Mar, Jo va. crec que Va, sí, les sí, primeres sí. són senzilletes, pot ser l'última s'escapa. La que fa sa s'escapa 20 una igual miqueta ja no més. la- Clar, clar. Ja sabeu que jo la memòria regulín No regulera. preocupes, que t'ajuden a... Jo que em poso passaré. nerviós per no Les quedar podem- malament davant l'audiència, doncs ara no me les sabré. Vinga, No i passa així que res. l'audiència et juga també. Vinga, anem allà amb la primera, a veure si la reconeixeu. El rei León. I l'adaptació, Adaptació? en este cas, seria... Home, però no mate... Bueno, sí, perquè sí que el maten. Seria Hamlet? És que eres un Correcte! crac. Que Bueno, bé, jo no ho haguera sabut. que bé. Ostres, No, ja havia passa caigut, res. és de veres. Jo no ho haguera sabut. No, jo tampoc. Jo tampoc. Ah, que sabut. Ja te Ah, pots que quedar sabut, tranquil, ja ja està. està, ja has passat, Ja has ja passat el està, ja primer has passat el examen, primer tall, ja ja està. està bé. I era complicat. Era Bueno, complicat, per a mi, sí. sí, És per a mi complicat, molt. és Sí. complicadeta. Molt. Jo, bueno, fins que m'han recordat de què passava en el rei León, Clar. Clar, m'han he pres tingut allò. que fer un camí molt Clar, llarg. sí. Vinga, anem per la segona i vinga, ja l'última. Aquesta també és senzilleta, anem allà. Ah, esta sí. Esta sí, Esta sí, esta sí. va. Side Story. Sí, Side quina Story. seria I quina l'adaptació? seria? I què passa? I l'adaptació seria la somni d'una nit d'estiu? No? No. Més És més senzill, bàsica. jo crec que és més Sí. senzill. Ai, d'amor i famílies... Sí. Sí, sí, tu? sí, sí. Enfrentar les dos famílies... Romeu i Julieta. Ah, no? Romeu. Sí. Clar que sí. Molt bé. Correcte. Vinga, Molt ja bé, n'hi ha prou. molt bé. Les heu Bueno. encertades, ja està. Jo crec que... Molt bé. jo crec que amb Deixem-ho les- així. Ja, deixem-ho així. deixem-ho Ara així. que n'hem encertat estes... Oi, oi, oi. Ja està, Ai, ja està. escolteu, quin plaer. Sí, sí. Teresa Que Lozano, guai. Nelo Gómez, que bé, gràcies per vindre. Ens veiem al Rialto Sí, per fins favor. al Fins a 5 quan? de febrer. Fins al 5 de febrer. Tenim Perfecte. temps. Tenim temps. Tenim temps. 4 No? Per setmanes. acostar-nos. I tant que D'acord, sí. 4 setmanes. Setmanes. Doncs que vagi molt bé, molt bé. Moltes gràcies. A mi m'agradaria anar a la del col·loqui, però poden Xica, entrar vine, persones Tu majors, sí, no? Susana. sí. Clar, i Te ho damunt és apanyem. de matí, que ens ve Damunt bé. és de matí, Te que ho ens va apanyem. millor, clar que sí. Clar que molt sí. bé. Escolteu, que vagi molt bé, de veritat, i una abraçada. Fins sempre. Moltes Mares gràcies. d'adolescents que m'escriuen, Què te que han diuen? que han acudit a veure-vos I què, i Què què? dius? i que els heu encantat. Ràdio Verité, m'encanta. Que ho sàpigues. La ràdio en Bueno. directe. Bueno, això és el que veies tu també. M'envien un WhatsApp que no, és Sí, que sí, està sí, gent clar. jove, està gent Meravellós directe. jove. Gràcies, públic de teatre i públic de punt, clar que sí. Gràcies, Se n'anem estimades. eufòrics. Això es tracta. Que bé, que bé. Gràcies, Teresa, Nelo. Un besot. Gràcies, Mar. Gràcies. Pròxima parada, amb Susana Lliberós i Joan Espinosa.